Uau! Una bala de canó. Uau, això és una pedra. Aquest matí m'he llevat, he empaquetat, he esmorzat i he continuat la ruta. Com que estic a les muntanyes del Caucas, tot això és formidable. Les mateixes muntanyes fan de frontera amb Rússia. Estic molt a prop, a pocs quilòmetres, i espero poder disfrutar totes aquestes muntanyes perquè és la zona més guapa de la que m'han explicat que puc trobar aquí a Geòrgia, espectacular. Són unes muntanyes que realment mereix la pena venir només per les muntanyes. I conforme he sortit a pocs quilòmetres m'ha començat a ploure i, ostres, tapat, núvol, pluja, i m'ho he repensat i no portava més de 45 quilòmetres quan he arribat a Mestia, una població important d'aquesta zona, té pista d'esquí. És una població de 2.000 habitants, no arriba a 2.000 habitants. I aquí, com que estava plovent i el mateix poble era molt interessant de visitar, doncs he parat, he trobat un lloc fàcil i ràpid per dormir i he aprofitat per fer feina, perquè he arribat a mig matí, o sigui, només havia fet 45 quilòmetres, encara no, potser, i he treballat, he anat a fer un molt bon dinar aquí al poble i preparar-ho tot per demà, que espero que faci un dia esplèndid per poder disfrutar la muntanya a fons. He tret el dron i l'he fet volar per les torres, entre les torres, a dintre el poble, i mentre l'estava fent volar ha sortit la mestressa del guest house i li ha fet gràcia i posteriorment m'ha convidat a veure la torre. No parlava anglès, ens estàvem entenent a través del traductor. Jo estava tibant del wifi del guest house i ens hem entès a través del traductor. I total, que m'ha dit que ella va ser la primera que va obrir al poble la torre, que és una torre de la família, de diverses generacions, i és la primera que la va obrir perquè la gent la pogués visitar, o sigui, el primer museu. I tota contenta i orgullosa m'ha ensenyat i ha sigut formidable, perquè pensava que eren torres més enfocades a vigilància i eren més enfocades a defensa, vigilància també, però a defensa. Torres que a peu de terra, cap obertura, la porta està com a una segona o tercera planta, accedint-hi amb escala, per lo que un cop a dintre, en cas d'atac, elimines l'escala i tanques la porta. I llavors, des de dalt de tot, per dintre la torre, a dalt de tot, unes petites obertures, tipus finestres, per si encara hi ha algú que vol entrar, li tiraven pedres al mig del cap. I amb l'alçada, devia fer un impacte molt important. Cada torre significava, una família.
Una nova família volia dir construir una nova torre que eren de defensa. Brutal. La senyora del guest house m'ha convidat a veure la seva casa museu, que és a sota la torre. Sota la torre és la casa. Tot això d'aquí és on ficaven el bestiar, i el bestiar traien el cap per aquí i podien menjar. Aquí tenien els menjadors. Tot això ple de bestiar. I la gent dormia amb el bestiar, vivia i dormia amb el bestiar. Aquí és la cadira del senyor de la casa, amb el foc, la olla, i aquí la cadira per la resta de la família. Ara modern. Aquesta habitació. Oh, uau. El rebost que encara fa servir. Uau. Uau. I també m'ha ensenyat... Esa. Adinem Haristris. L'armari on hi guardaven els utensilis de cuina i algo molt interessant per llaurar, i algo molt interessant és el ganxo aquest, que aquí és on penjaven el cap de bestiar que s'havien de menjar. Penjaven aquí, el degollaven i aquí és on el tractaven per fer la vida habitual. Uau, impressionant. I estem just a sota de la torre. Uau. Clar, tot això està negre del foc. Llavors, com sortia per aquí dalt? No ho sé. I l'escala per pujar cap a dalt de la torre. Totes les parets estan negres del fum. Uau! Una bala de canó. Uau, això és una pedra. Sí, les feien servir de bales de canó. Uau. Xerrete. És baixeta, jo quasi toco. Tinc 5 dits. Ahí es. Tá. Per filar. Uau. Dimarts, vespre, estic a la població de Mestia. És una ciutat, poble gran, semblant a Sort al Pallars, però en versió georgiana, tocant a la frontera russa. És riu, muntanya i turisme, que ve a veure això, molt semblant a Sort. I avui només he fet uns 45 quilòmetres perquè estava plovent, estava tot emboirat i no em vull perdre aquestes muntanyes, per lo que he parat a Mestia per deixar de passar el dia. Aviam si demà surt el sol, fa un bon dia i puc pujar totes aquestes muntanyes amb el quad, amb la pista que tinc ja prevista, i a més, doncs, aprofitar per posar ordre a tots els arxius, que tinc moltíssima feina acumulada. O sigui, filmo moltíssim, faig moltes fotos i molt de dron, i tot això s'ha d'arxivar, preeditar i pujar. I és una feinada que fa por. I Mestia, una de les coses que té són unes torres castells de vigilància, i aquí en tenim una, aquí en tenim una altra, i jo dormo just a sota d'aquesta segona i tinc el quad aquí aparcat. Tinc el quad aquí al davant. És una casa particular, són torres particulars que formen part de les cases, i l'han convertit en un guest house. No parlen res d'anglès, però ens hem entès. 25 gels
que són 10 euros. Ha habilitat al pis de damunt d'on viuen ells 3 habitacions i una sala per seure i fer el te. I mira, ajudant a l'economia local, que segur que va molt bé, tant aquí com a tots els altres llocs. Turisme a vegades és profitós. I acabo de venir a sopar en un restaurant també d'aquí, o sigui que bé, un dia de feina i a la tarda ha deixat de ploure. Déu-n'hi-do.